Sent el dia que és avui, des del terrat de casa ho proclamem als quatre vents. Federica Montseny, escriptora i exministra, Matilde García Belda, mestra, Maruja Mayo, pintora, Simone de Beauvoir, professora de filosofia, Àngela Sempere, mestra, Amada Elsa López Rodríguez, escriptora, María Moliner Ruiz, filòloga, Amparo Baró Martín, actriu, Concepció Arenal Ponte, sociòloga i pedagoga, Concepción Aleixandre Ballester, inventora i científica, María Zambrano, filòsofa. Hi ha moltes dones que ara poden servir de mostra a les nostres filles, a les nostres nebodes i fins i tot a les nostres netes. Hi ha més que dies de l'any. I és per això que recordem unes quantes: Alejandra Soler Gilabert, professora, Emma Penella, actriu, Victoria Kent, advocada, Margarita Nelgen Mausberger, periodista, Ofelia Vila Hernández, sindicalista, Teresa Berganza, soprano, i tantes altres més. Per les esmentades i les silenciades pel temps i la desmemòria, celebrem la data d'avui, 8 de març.